Els oficis. Pots endevinar de qui parlem? On treballa? Aquesta persona treballa en un hospital. Què fa? Cura els malalts? Quins objectes utilitza? Aquesta persona utilitza, per exemple, la xeringa. Ho saps? És el metge? O la metgessa? On treballa? Aquesta persona treballa en una fàbrica. Què fa? Aquesta persona fa funcionar les màquines. I quins objectes utilitza? Aquesta persona utilitza les màquines. Ho saps? Es tracta de l'obrer o l'obrera? On treballa? Aquesta persona treballa en una botiga. Què fa? Aquesta persona despatxa els clients. Quins objectes utilitza? Aquesta persona utilitza la caixa enregistradora i el datàfon. Ho saps? Parlem del dependent o la dependenta. On treballa? Aquesta persona treballa en una escola. Què fa? Aquesta persona ensenya la lliçó als estudiants. Quins objectes utilitza? Aquesta persona utilitza llibres i una pissarra, per exemple. Ho saps? Parlem del mestre o la mestra. On treballa? Aquesta persona treballa en un taller. Què fa? Aquesta persona arregla vehicles. Quins objectes utilitza? Aquesta persona fa servir la clau anglesa i el tornavís. Ho saps? El mecànic
o la mecànica. On treballa? Aquesta persona treballa sobretot a la furgoneta. Què fa? Aquesta persona reparteix paquets. Ho saps? Es tracta del repartidor o la repartidora? On treballa? Aquesta persona treballa a la cafeteria o al restaurant. Què fa? Aquesta persona serveix el menjar i la beguda als clients. Quins objectes utilitza? Aquesta persona fa servir plats, gots i una safata. Ho saps? El cambrer o la cambrera? On treballa? Aquesta persona treballa al camp. Què fa? Aquesta persona conrea la terra. Quins objectes utilitza? Aquesta persona, per exemple, utilitza l'aixada i el tractor. On treballa? Aquesta persona treballa en una cuina. Què fa? Aquesta persona prepara el menjar per als clients. Quins objectes utilitza? Aquesta persona, per exemple, utilitza el ganivet, els fogons i el forn. Ho saps? Parlem del cuiner o la cuinera. On treballa? Aquesta persona treballa en una obra. Què fa? Aquesta persona construeix edificis. Quins objectes utilitza? Aquesta persona, per exemple, utilitza maons i ciment. Ho saps? Parlem del paleta o de la paleta. On treballa? Aquesta persona treballa a correus i també va de casa en casa. Què fa? Aquesta persona reparteix cartes i paquets. Normalment els deixa a la bústia.
Quins objectes utilitza? Aquesta persona utilitza una moto o furgoneta per desplaçar-se. Ho saps? Es tracta del carter o de la cartera? Si t'ha agradat aquest vídeo, no oblidis subscriure't al Català de la Plana.